Bon dia a tothom. Us volia desitjar una bona festa de Sant Jordi, un Sant Jordi molt particular, com ho sabem, i una festa endolada per la desaparició del nostre amic Jaume Caral. Avui us parlaré del meu últim llibre, que es diu Les 7 vides d'un gat rus. Si no coneixeu la meva obra, crec que és una bona porta d'entrada perquè hi ha plegats llibres molt diferents on miro d'explicar la meva vida d'una manera amena i que pugui interessar els lectors, perquè la meva vida no té gaire interès, ja ho sé, però malgrat tot és un petit mirall dels anys que vaig viure. Doncs parlo del president Mitterrand, del president Chirac i d'esdeveniments que vaig viure de prop. Doncs que vagi bé, adeu-siau i sobretot llegiu, rellegiu i torneu a llegir. Les grans aventures són interiors. Adeu-siau, visca Sant Jordi, visca Catalunya, visca la literatura. Adeu.